Veieu que el nostre hospital és un hospital antic, que era un hospital de la fàbrica Roca, que l'ICS va heretar, que es va reobrir l'any 87. Des de l'any 87 jo he tingut el privilegi de treballar allà i la unitat de digestiu ha anat creixent, ara som un servei, tenim 7 adjunts i treballem molt a gust. Aquest era el nostre hospital i, bueno, l'anàlisi estratègic que vam fer per començar a investigar en dispèpsia va ser que la reforma d'atenció especialitzada ja estava completada quan es van plantejar començar a investigar l'any 92-93, i tots els especialistes que estàvem integrats a l'hospital teníem una formació clínica doncs, molt sòlida. Com he dit, el nostre hospital és un hospital bàsic. Ens van plantejar, seguint les directrius de la política general del Pla de Salut, que en aquella època estava de moda investigar en aquests temes, que faríem una investigació clínica de serveis en salut. I vam decidir optar per una patologia que era molt prevalent al nostre medi, com era la dispèpsia. I a més teníem una forta càrrega assistencial, teníem molts pacients amb dispèpsia i ja doncs treballar aquesta línia. Com que estem ubicats a Viladecans i moltes mitjans no teníem, doncs vam establir determinades aliances amb epidemiòlegs de l'Agència d'Avaluació, estadístics de l'ICO, economistes de l'Agència de Salut Pública per col·laborar a la nostra línia i després vam treballar molt estretament amb els metges d'atenció primària de la nostra àrea. I com a financiació doncs, hem obtingut beques de la Societat Catalana, 4 beques FIS i una beca de la Fundació de l'Hospital de Viladecans que ens han permès treballar. La dispèpsia, pel que no estigui molt avesat amb això, doncs és una patologia molt prevalent, que és un conjunt de símptomes que el pacient refereix relacionats amb el tracte digestiu superior, i d'això se n'exclou els pacients que expliquen només clínica de reflux. Però hi ha molts pacients que expliquen símptomes una mica barrejats, molèstia, cremor, ardor, nàusea, vòmit, i això és el que se'n diu dispèpsia. És un 30% de les nostres consultes de gastroenterologia són per dispèpsia, i els metges d'atenció primària, entre un 5 i un 10% de les consultes que fan, són per dispèpsia. I la dispèpsia, la prova diagnòstica OR, és una prova invasiva, que és la gastroscòpia, que en el nostre àmbit té un cost acceptable, però aquest cost acceptable, amb les tècniques de sedació que s'estan afegint, està creixent considerablement. I també voldria remarcar una cosa molt important, que la gastroscòpia és normal amb el 50% dels pacients que tenen dispèpsia, que són els pacients que tenen dispèpsia funcional. Per tant, semblava raonable intentar pensar a veure si podíem obviar la pràctica d'endoscòpies. I com que els recursos endoscòpics no són il·limitats i que la incidència de càncer gàstric a la nostra població és baixa, per exemple, al Japó és molt alta, llavors per exemple al Japó qualsevol dispèptic s'ha d'endoscopiar. Al nostre medi la incidència de càncer és molt baixa, de càncer gàstrica, i en canvi és molt prevalent la incidència de càncer de colon, que està augmentant. Per tant, potser val la pena considerar si cal fer més colonoscòpies que gastroscòpies, que se n'estaven potser fent masses. I el nostre objectiu final doncs, va ser plantejar-se quines eren les estratègies òptimes de maneig inicial dels pacients amb dispèpsia, veure si podien disminuir la demanda de gastroscòpies i, en definitiva, racionalitzar el consum de recursos. En tot això va començar a aparèixer pel mig l'Helicobacter, que l'Helicobacter pylori és un bacteri que s'ha demostrat que està clarament relacionat amb els pacients que tenen úlcera, i a més doncs, hi ha mitjans per fer un diagnòstic no invasiu d'helicobacter. En tots els anys 90, que va ser quan nosaltres vam començar a investigar, el tema d'investigació sobre Helicobacter pylori doncs, era un tema molt novedós. Ara ja comença la nostra línia d'investigació. El nostre primer projecte, el que vam començar l'any 95, amb una beca de la Societat Catalana de Digestologia, va ser el nostre primer dinerets. Vam començar doncs, a fer un estudi que vam intentar veure si per símptomes podíem cribar quins pacients tenien dispèpsia orgànica i quins pacients tindrien dispèpsia funcional, és a dir, quins pacients tindrien una endoscòpia alterada o quins pacients tindrien una endoscòpia normal. Veure si per símptomes érem capaços de discriminar d'una forma acceptable entre dispèpsia orgànica i dispèpsia funcional. Vam seguir 501 pacients de la nostra consulta externa, a tots els hi fèiem un qüestionari ampli de símptomes, de 46 ítems, d'epidemiològics, clínics, a tots els hi fèiem una gastroscòpia i a tots els hi fèiem, al moment de la gastroscòpia, una biòpsia antral per veure si estaven infectats amb Helicobacter.
Amb això, tot aquest batibull de dades, vam fer una regressió logística i vam obtenir aquest qüestionari que veuen aquí a la seva dreta, que és un qüestionari amb 13 variables que tenia una capacitat predictiva acceptablement alta per predir dispepsia orgànica. I eren, aquest qüestionari vam anomenar escala de risc de dispepsia orgànica. Aquests resultats són per corroborar el que els deia. En la nostra sèrie de 501 pacients veiem que a la part esquerra de la diapositiva en blau estan els pacients catalogats de dispepsia funcional, que són més de la meitat de la sèrie. A l'escala endoscòpia era normal o gairebé normal, aquest 29,1% és una mica d'eritema, lesions molt inespecífiques, pot considerar una endoscòpia bàsicament normal, que representen un 55% dels pacients amb dispepsia, tenen una endoscòpia normal. I a l'altra banda, en verd, veiem que són un 45% que són els pacients que tenen un tumor, que veiem que és un 1%, una úlcera o malaltia ulcerosa, un 20%, malaltia per refluxe, un 19%, i patologia combinada, esofagitis més úlcera o esofagitis més gastritis erosiva, un 5,2%. O sigui que això corrobora que un 55% dels pacients tenen una endoscòpia normal. En aquesta diapositiva els vull mostrar que analitzant el qüestionari i tots els seus punts, no? Que això sumava 18, analitzant tots els punts de tall, vam intentar trobar quin era el punt de tall que tenia una millor especificitat i sensibilitat i vam optar pel punt de tall de 7. Ens va semblar que era un punt que reunia les condicions de sensibilitat i especificitat correctes per a una patologia com és la dispèpsia. La capacitat discriminant d'aquest qüestionari era d'un 82%, o sigui, classificaven per símptomes clínics correctament, si tenien dispèpsia orgànica funcional, 82% dels pacients. Vull remarcar que cap pacient que tingués un càncer havia quedat catalogat pel qüestionari de símptomes com si tingués dispèpsia funcional. Sempre quedava diagnosticat de dispèpsia orgànica, amb la qual sempre se'ls va fer tots endoscòpia. O sigui, no se'ns va escapar amb els símptomes clínics cap pacient diagnosticat de càncer. Després, el segon projecte va ser validar si aquest qüestionari clínic era transferible a fer-ho metges d'atenció primària. L'havíem elaborat gastroenteròlegs formats i llavors volíem veure si els metges de família eren capaços d'aquestes variables preguntar-les, o sigui, si era un qüestionari robust i transferible a la primària. I això vam agafar 230 pacients de l'àrea dels metges de família de la nostra àrea, van fer el mateix, van aplicar l'escala de símptomes i de forma cega, nosaltres a l'hospital els hi vam fer una endoscòpia sense saber el número de l'escala de símptomes i una prova d'Helicobacter. Els resultats d'això, evidenciat aquí per corbes ROC que permeten comparar els resultats de la primària amb els del gastroenteròleg, que és la prova d'Helicobacter, veiem que l'Helicobacter té una capacitat discriminant del 60%, o sigui, molt semblant a l'Achar. Els metges de família cataloguen la dispèpsia correctament en un 75% dels pacients i el gastroenteròleg, com havíem vist abans, en un 82%. En resum, l'escala aplicada per metges d'atenció primària té una capacitat discriminant de 75%. Pensem que l'escala de risc de dispèpsia orgànica és una prova diagnòstica transferible i que en el nostre medi l'Helicobacter pylori no és una prova que discrimini correctament entre dispèpsia orgànica i dispèpsia funcional. Això probablement perquè la prevalència d'infecció per Helicobacter pylori és molt alta en tota la població. El tercer projecte va ser una anàlisi de decisió en el que, ho sento, s'ha esborrat una de les estratègies. Vam comparar d'una forma teòrica el fer un tractament empíric antisecretor a sota de tot, el fer una estratègia de fer una prova d'Helicobacter i tractar els pacients infectats, que seria el test en trit, falta el cribatge per una prova d'Helicobacter que estaria entremig. Seria cribar per una prova d'Helicobacter i el que ho tenia positiu fer una endoscòpia, el que se'n diria test and scope, cribar per una escala de risc o fer endoscòpia a tots els pacients. Per analitzar aquestes dades vam estudiar totes les dades de prevalença dels diagnòstics, de la literatura, les taxes d'infecció, la precisió de les diferents proves, l'eficàcia dels tractaments utilitzats i vam analitzar els costos des de la perspectiva del finançador públic i només vam analitzar costos directes i com a mesura de resultat vam mirar quin era el cost per pacient asimptomàtic en un horitzó temporal d'un any. Els resultats d'això es demostren en aquesta diapositiva i veiem que les estratègies que queden per sobre de la diagonal, que són les estratègies basades en un diagnòstic no invasiu d'Helicobacter, que serien
el test tantrit, prova d'helicobacter i tractament, i prova d'helicobacter i endoscòpia, les que queden per sobre, en el nostre medi no són cost efectives, perquè són igual d'eficaces però són molt més cares. I en canvi, fer endoscòpia inicial o cribar per símptomes són les estratègies amb una cost-efectivitat correcta. La primera és el cribatge per escala de símptomes i la segona és fer una endoscòpia inicial. Tot això que era un model teòric, com que en altres països l'estratègia de test d'entrit, o sigui fer una prova d'helicobacter i tractar en funció d'això, s'havia demostrat que era cost efectiva, vam decidir demanar un altre FIS i fer un estudi clínic randomitzat de cost efectivitat a 2 anys, comparant la nostra escala de símptomes amb una estratègia de testar i tratar, fer una prova d'helicobacter i els positius erradicar-los. I els vam seguir durant 2 anys, aquests pacients. Vam demostrar que l'efectivitat clínica d'aquestes dues estratègies és semblant i que el no fer un abordatge invasiu inicial de dir fer endoscòpia a tothom inicialment ens permetia estalviar un 50%, 56% d'endoscòpies amb aquests pacients joves i que els costos de l'estratègia de seleccionar per símptomes eren inferiors a l'estratègia de fer un test d'entrit, testar i tratar. O sigui, en el nostre medi és més cost efectiu l'estratègia més clínica, no? Cribar per símptomes, quins pacients són de risc, amb aquests fer-los una endoscòpia i els altres fer un tractament amb inhibidors de la bomba de protons. El cinquè projecte va ser veure si les xarxes neuronals artificials, que això em costarà una mica explicar, les xarxes neuronals artificials són uns sistemes informàtics que processen la informació d'una forma semblant al raonament del cervell humà i llavors s'han demostrat útils en diagnosticar processos en els que s'impliquen moltes variables, com per exemple, em sembla que als cardiòlegs els és molt útil per distingir urgències quan hi ha un bloc de branca esquerra, quins pacients, si venen amb un dolor que sembla coronari, si tenen infart o no. Sembla ser que una xarxa neural artificial és més predictiva i més discriminant que un cardiòleg molt, molt, molt expert. Doncs d'una forma semblant es van plantejar a veure si una xarxa neuronal artificial podia discriminar millor que la nostra escala de símptomes quins pacients tindrien dispepsia orgànica, quins pacients tindrien dispepsia funcional. I sí, vam demostrar que una xarxa neuronal artificial tenia una resolució de la curva, com veuen, del 88%, la nostra escala de símptomes en taronja tenia una capacitat discriminant del 82% i novament es demostra que l'helicobacter té una capacitat discriminant en el nostre medi molt baixa. Però bueno, l'escala de símptomes és una cosa molt fàcil, que tu fas 3 preguntes i en 2 minuts la tens feta, i una xarxa neuronal artificial necessites un software realment complicat. Per tant, té una bona capacitat predictiva, però és molt poc pràctica perquè el metge de primària la pugui fer servir. Per tant, ara per ara ens quedem amb la clínica per discriminar entre els nostres pacients. O sigui, els models d'intel·ligència neuronal artificial poden ser una prova útil, però que són una mica farragosos per seleccionar quins són els millors candidats per remetre endoscòpia. Bé, el 6è projecte ha sigut un estudi de qualitat de vida per veure quin és l'impacte de la dispèpsia funcional. Amb això hem col·laborat amb 120 centres d'atenció primària, hem recollit dades clíniques i epidemiològiques i hem avaluat la qualitat de vida pel Glasgow Dyspepsia Severity Score. I el que hem demostrat amb aquest estudi és que els pacients que tenen dispèpsia funcional de tipus ulcerós tenen més mala qualitat de vida i que els pacients que estan sempre en tractament són els que tenen pitjor qualitat de vida. Són resultats una mica obvis, no? El pacient amb dispèpsia funcional de tipus ulcerós té dolor i com que no té helicobacter no el cures i sempre està molest. I el pacient que té una dispèpsia important que sempre necessita tractament, per tant que no millora, té pitjor qualitat de vida. Són resultats bastant lògics. En fi, ara aquí volia fer una miqueta de propaganda, de dir que bueno, som un hospital petit, que no tenim eines pròpies, no tenim estadístic, no tenim epidemiòleg, no tenim un economista extern, tenim molta pressió assistencial, no tenim temps per fer IMSD. Moltes de les persones que estan per aquí ens han ajudat quan eren altres càrrecs, però ens ajudaven a fer diapositives, a fer estadística, i els dono les gràcies des d'aquí. I moltes també hem tingut dificultats per difondre els nostres resultats, potser cal difondre'ls millor. També, per exemple, quan es va dir és necessari fer test de l'ALE a l'ambulatori per tal i qual, doncs tot això és molt lent a l'hora d'implementar recursos, tot això ha sigut... I llavors també, bueno, això val la pena que tots aquests resultats que hem presentat, potser cal reavaluar moltes formes d'actuació en funció de que l'endoscòpia estan augmentant els costos creixents a l'implicar
tots els processos de sedació i també potser poden variar si canvien les taxes d'infecció per Helicobacter pylori. Però ara per ara, amb el nostre medi, són taxes molt elevades, amb la qual aquests resultats són els que són. Què ens ha permès fer la nostra línia de dispèpsia? Ens ha permès sobretot... Ens ha permès fer gestió clínica, el qual penso que és bastant interessant. Ens ha permès ordenar molt la nostra activitat assistencial, és una patologia que la tenim molt ordenada, sabem molt bé el que fem i és un terç de la nostra consulta externa. Ens ha permès racionalitzar la demanda d'exploracions. Tenim accés obert a endoscòpia i els metges de família ens reenvien els pacients amb una priorització segons l'escala de símptomes i ens ha permès fer uns criteris de derivació que ens ajuden a racionalitzar la demanda i a prioritzar fonamentalment. Relativitzem molt la utilitat del test d'Helicobacter com a prova de cribatge per les taxes altes d'infecció en la població general. Confirma la importància dels símptomes d'alarma i dels factors de risc. I sobretot una cosa que està molt de moda, que nosaltres portem fent fa molt temps, que hem treballat de forma territorial. En aquest gràfic veuen com que partíem a l'any 92 d'un nombre d'endoscòpies que eren colonoscòpies molt poques i bastantes gastroscòpies. Les gastroscòpies s'han multiplicat per dos només i la població gairebé s'ha multiplicat per dos i en canvi les colonoscòpies s'han multiplicat per quatre o cinc, una mica en la línia del que els deia que la prevenció del càncer de colon i tal fa que els recursos endoscòpics s'hagin de dirigir més a fer més colonoscòpies que gastroscòpies, que la taxa de càncer és baixa i molts pacients es poden tractar sense necessitat d'una endoscòpia inicial. En resum, els volia dir que hem tingut una producció científica per un hospitalet petit que estem molt orgullosos, hem fet dues tesis, la meva i la de la doctora García Altés, tenim 5-7 originals, 40 comunicacions, 10 ponències i hem redactat la guia clínica de dispèpsia de l'ICS i les guies de dispèpsia de l'AEG i la SEMFIC amb els nostres resultats i un cert prestigi, si més no local. I aquí doncs, tenen unes quantes de les nostres publicacions. Moltes gràcies. Gràcies.